Mentre caminava sense rumb per la muntanya, lamentant que la meua curiositat m'hagués posat en perill, vaig veure que s'acostaven dos joves, resplendents com la luna, que caminaven recolzant-se en uns bastons daurats. Ens vam saludar i els vaig preguntar: «Qui sou i què feu?» «Som servents de Déu». Vam xerrar una estona i en acomiadar-nos, un dels joves em va regalar el bastó daurat que duia. Vaig continuar caminant, sorprès per aquell encontre i aquell regal. De sobte, una serp gegant amb un home a la boca va sortir de l'interior de la terra. «Que algú m'ajudi!» cridava l'home desesperat. Aguantant el bastó daurat amb totes dues mans, el vaig assecar i vaig assestar un cop molt fort al cap de la serp. A l'instant, la bèstia va escopir l'home i quan li vaig donar el segon cop, va fugir. L'individu, que per sort no estava ferit, se'm va acostar i em va dir: «T'estaré sempre agraït per haver-me salvat. Mentre camines per aquesta muntanya, seré el teu company». Em va alegrar molt saber que ja no estaria sol. Al cap de poc vam arribar a una vall on descansava un grup d'homes. Eren els de la meua ciutat i entre ells hi havia el que m'havia deixat anar al cim de la muntanya. Vaig anar a trobar-lo i li vaig preguntar: «Això és un amic? M'has deixat anar i m'he quedat absolutament sol. Tu en tens la culpa per haver-te entestat a venir amb nosaltres i lloar a Allà mentre et duia a l'esquena». Li vaig suplicar que em disculpés i que em dugués a casa. Al final va acceptar, però abans d'anar-nos en vaig lliurar el bastó daurat a l'home de la muntanya per si tornava a ensopegar-se amb la serp. Me'n vaig acomiadar i vaig pujar a l'esquena de l'home volador. Aviat vam arribar a la ciutat i un cop a casa, la meua esposa em va abraçar tota alarmada després d'aquella espera tan llarga. Tot seguit va exclamar: «Oh, Simbad, no has de ser amic d'aquest ésser. Són dimonis malvats que han adoptat la forma humana i sempre han volgut apoderar-se de la ciutat. Ara que el meu pare ha mort, res no ens reté ací. Venguem els nostres béns i anem-nos al teu país». Les paraules de la meua esposa em van omplir d'alegria. A poc vaig vendre les propietats del xeic i al cap d'un temps vaig saber que s'acostava un vaixell a rumb a Bàssora. Em vaig unir als comerciants que havien comprat l'embarcació i vaig pujar a bord amb la meua vella esposa. Vam salpar amb vent molt favorable i vam anar d'una illa a l'altra, fins que vam desembarcar finalment a Bàssora, després d'un llarg viatge. Ens vam quedar a aquesta ciutat i, al cap d'un temps, vam llogar un transbordador que, seguint el curs del riu Tigris, ens va dur a Bagdad. Els meus familiars van alegrar de veure'm. Ja havien perdut l'esperança de que tornés, perquè havien passat 27 anys des que m'havia anat del país. Un cop acabada la història, en Simbad el traginer va acceptar els regals que li va lliurar en Simbad el mariner i es va encaminar cap a la seva cabana. Es va ficar al llit i es va adormir. Aquella nit va somiar que cavalgava una serp daurada convertit en un dimoni de pell fosca.